a Microver i i presenta Paco Tafalla. Benvinguts una setmana més a una nova edició de A Ver, a la sintonia d'Antena Caro, la freqüència de l'emissora municipal de Roquetes. Aquesta setmana obrim també el nostre micròfon per conèixer aquesta activitat municipal. Anem a conèixer una altra de les regidories de l'Ajuntament de Roquetes, podem dir que la més important, perquè anem a parlar de l'àrea d'Hisenda. Fa pocs dies es va aprovar el pressupost general de l'Ajuntament de Roquetes per en aquest proper any 2017. Un import, un, import total de 6.177.583,55 euros. D'aquesta quantitat, de quina manera es gastaran aquests diners i el que és també important, de quina manera es recaptaran aquests diners, és el que volem conèixer avui de primera mà. Per això tenim aquí els nostres estudis a Tere Moreso, que és la regidora d'Esquerra Republicana de Catalunya, responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes. Hola, què tal? Molt bon dia. Hola, bon dia. Una vegada més, Tere, t'hem convidat als estudis d'Antena Caro per a parlar de, de números, per a parlar de diners. Com diem, fa pocs dies es va fer un ple extraordinari a l'Ajuntament de Roquetes, on es va aprovar aquest pressupost per al 2017 un pressupost que va ser aprovat amb els vots naturalment favorables entre els dos grups municipals que conformen l'equip de govern, és a dir, Esquerra Republicana i Convergència i Unió. Aquest any també va tindre el vot favorable de Plataforma per Catalunya i es van abstindre els partits del de, Partit dels Socialistes de Catalunya, Entesa i Progrés per Roquetes, i el Partit Popular. Un resultat de, de votacions que era l'esperat, Tere? pues bé, aviam, jo sincerament no m'esperava este, este resultat perquè prèviament, el, el, prèviament a l'aprovació de definitiva del pressupost tenim una sèrie de, de comissions informatives on se presenta a l'oposició Eh, en, quin, en, quins, eh, en quines despeses volem fer. I en aquest procés previ, els eh, grups de l'oposició van fer una sèrie de propostes que nosaltres eh, vam entendre que eren acertades i les vam incorporar al pressupost i llavors, eh, acceptant aquesta petició, el que no entenc és com se van abstindre a l'hora de, de votar el pressupost. Bé, bueno, almenys no es va votar en contra, com va passar el 2016, en què els grups del Partit dels Socialistes i Entesa i Progrés van votar en contra. Sí, sí. Crec que hagués endut que votar a favor, bàsicament per això que us ho he comentat, que van, a, vam acceptar eh, festes modificacions del pressupost i, clar, eh, un pressupost és, és l'import que és i, per tant, per a fer prèviament acceptar les seves modificacions vam tindre que reduir d'unes altres partides. Per tant, vam deixar de fer unes coses que nosaltres volíem fer i per això no entenc com és que no, no van votar a favor. De tota manera, els grups polítics que es van abstindre van dir que era una abstenció en positiu. Sí, si es pot entendre així, pues sí. Anem a parlar d'aquest pressupost. Com diem, per al 2017 l'Ajuntament de Roquetes té pressupostat, és a dir, que pensa gastar-se 6.177.583,55 euros. Això és més o menys que l'any passat? Aviam, això representa, respecte al pressupost que es va aprovar el 2016, un 2,64% més que el pressupost anterior. No és un tant per cent eh, molt descabellat o molt més gran, però bé, bueno, poquet a poquet anem en una tendència, una petita tendència a l'alça. Serien aproximadament uns 160.000 160. euros... Sí. Sí. Pan del Pam Baix, sí. més que, més que l'any passat. Que passat. I de quina manera es gastaran aquests diners, aquests 6 milions d'euros? pues bé, a veure, intentaré fer una, una breu exposició de en què ens gastem els diners i fer-ho d'una manera entenedora, no? perquè hi ha vegades que quan parlem de temes de pressupostos municipals, eh, si la gent no està en el tema, pues a vegades s'escapa una miqueta els conceptes que utilitzem. Eh, com a un, una despesa que és molt important, evidentment, en tots els pressupostos municipals, és el capítol 1, que és el que està destinat a les despeses de, de personal. I to, ell, sol, el capítol de, de personal, ja representa el 41,53% del total del pressupost. Este pressupost s'elabora a partir de la relació de llocs de treball i des de del Departament de Recursos Humans pues, es dota a cada plaça o a cada personal que ocupa que, rep, que rep, fa unes tasques a l'Ajuntament, se calcula la plantilla i este és es l'import que surt per al capítol 1. Que seria, no arribar a la meitat, però sí, ben a prop. Ben a prop, ben a prop. Això només de, de personal. Només de personal. Allà ens passem al capítol 2, que són les despeses corrents de béns i serveis, i aquí el que va inclòs són totes aquelles partides que se necessita, per tant, entendre-ho d'alguna manera, per obrir la porta a aixecar la reixa de, de l'Ajuntament, com pot ser l'enllumenat, les despeses de, mm, per exemple, de material d'oficina i bueno, tota una sèrie de, de despeses. Línies telefòniques. Sí, sí, molt bé. Molt bé instal·lacions això. municipals, edificis. Sí, sí. sí. I això què representaria? Pues això representa un 33,63% del pressupost. Lo qual, a mesura que anem gastant o disposant imports en una despesa que és d'obligat compliment, per dir-ho d'alguna manera, eh, anem reduint la despesa en la que eh l'equip de govern pot decidir en què gastar-se o no. És a dir que ja tenim el 75% de mm. del pressupost destinat ja, ja per a Una despesa des despesa fixa. fixes. Nos mm -hmm. quedaria aproximadament un 25% d'aquests 6 milions d'euros. Mm. Que d'aquí encara hi ha coses fixes que s'han sí, de pagar? Sí, evidentment, evidentment. Queden més coses fixes, com pot ser el capítol 3, que és el dels interessos i despeses financeres, que pues, això, com qualsevol que tingui un préstec, pues, sap que ha d'amortitzar, que després ne parlarem, i ha de pagar uns interessos. Pues, al capítol 3 estan els interessos que ha de pagar l'Ajuntament pels préstecs que té concertats. Que no, no els préstecs que s'han fet ara, sinó els, tots, els préstecs, Tot els que té. tots els que té. Que en té molts? uns quants. I se sumen tots aquests interessos sí, i, que representa? Sí, i representa un 1,30% del total del pressupost el eh, que voldria destacar és que hem eh, ha rebaix, rebaixat una quantitat respecte a l'exercici interior perquè el 2016 aquesta partida o aquest capítol, millor dit, representava l'1,75%. Aquesta disminució ve donada a que com anem amortitzant deute, cada vegada se recalculen els interessos i per tant el prestec és inferior i, per tant, el càlcul d'interessos. És a dir, que un 0,45% menys. Menys que l'any passat. Buena señal. Sí. <ríe> <ríe> eh, seguim en el capítol 4, que són les transferències corrents, que este és un capítol que va destinat a eh, finançar les diferents entitats associatives de la nostra ciutat, així com la, la despesa la despesa social. Este capítol representa un 13,20% del total del, del pressupost i s'incrementa respecte al capítol de l'any anterior un 5,43%. Aquesta és una partida que no són despeses, podem dir, fixes, d'obligat compliment, sinó que aquí hi ha, hi ha voluntat política d'afegir o de llevar. No? Sí, sí, perquè aquí bàsicament eh, se, se comprèn, doncs, per exemple, les subvencions que es dona a les entitats socioculturals, a les entitats de caire social, també figura l'aportació a la mancomunitat de municipis Tortosa-Roquetes, eh, aquí també figura eh, l'aportació al fons de solidaritat, que voldria destacar que ha, ha tingut un augment considerable respecte a lo pressupostat a l'any passat, que estava en 11.500 euros i en guany l'hem dotat en 20.000 euros. Per tant, això eh, demostra el caràcter marcadament social que té el pressupost de l'Ajuntament de Roquetes per a l'any 2017. I en tot això eh, també voldria dir que la despesa social social per de l'Ajuntament de Roquetes representa un 3,03% del total del pressupost. Però aquí també eh, també seria bo de que la gent sapigués que a part de la despesa social que pugui anar als capítols 4, hi ha altres partides que també representen un, un benestar o un, una millora de la qualitat dels nostres veïns i no estan al capítol 4, com podia ser el manteniment de les escoles, el manteniment, per exemple, de la biblioteca, d'esta magnífica biblioteca que tenim, que és referència a nivell, a nivell català, i, segons l'estat espanyol, tota aquesta despesa no la podríem estalviar perquè no la consideren una despesa prioritària. No obstant, l'Ajuntament de Roquetes considera que és una despesa necessària i, per tant, per això l'incloem als nostres pressupostos. Estaríem ja gairebé arribant al 80% del total del pressupost. Sí. Ara passem al capítol 6, que és el capítol de les, de les inversions, que este podria ser el capítol que marca el full de ruta de, de l'equip de govern. És aquí... La voluntat política. On, la voluntat política, exactament. On l'equip de govern decideix en el poc marge de maniobra que pugui tenir en què s'invertixen els diners que pugui tindre. Quants diners tindríem per a inversions l'any 2017? Eh, en termes absoluts, estaríem parlant de 482.842 en 46 euros. Això és molt o poc? Bé, bueno, representa un 7,82% del total del pressupost. Han agut hagut altres pressupostos que han sigut més grans, no?, les inversions. Sí, sí, però clar, eren, eren altres anys, no contem que ara estem en tota, en, en cotillats en tota la normativa estatal que te fa una sèrie de, de restriccions que t'eviten te, te poder invertir eh, o tindre més diners per a poder fer més coses al poble eh, representa esta partida el 7,82% del total del pressupost en front del 4,30% que representava l'any passat. Per tant, mos estem, estem davant d'un petit repunt de, de, de que estem augmentant les, les inversions. I estos 482.842 en 46 cèntims d'euro, en què es gastaran? Bueno, el pressupost està detallat en tots els projectes que voldríem fer aquest any i, per exemple, podríem destacar la provisió de fons per al pagament dels terrenys on està situat el cap de Roquetes, que està dotat en 150.000 euros, Eh, per exemple, també tenim la sinyalització turística, cultural i d'espais naturals, que d'esta rebem una subvenció, està subvencionada en part per fons de la Diputació de Tarragona. També eh, volem fer unes obres de remodelació de la plaça de la Raval de Cristo, on els veïns de la Raval de Cristo ens han dit com volien que féssim aquesta esta remodelació. Tenim millora de la vigilància dels contenidors reforma de la casa consistorial en el sistema de climatització, la reforma del casal de l'Hort de Cruells o, com també, la construcció d'un rodocòdrom en un espai públic que suposarà un nou equipament per a la joventut de, de Roquetes. De totes maneres, també hi ha una sèrie de d'inversions o de despesa que no està especificada, però que són la millora de carrers i camins i equipaments municipals com hem anat fent ara fins al 2016. I això també voldria dir que ho han fet sense disposar aquest aquest 2017 tampoc serà del finançament del govern de la Generalitat a través del PUOS. Això són diners que ha de donar... La Generalitat a, als ajuntaments. Als ajuntaments. Però això ve degut a que eh, la situació deu fer que com a econòmic per part de l'Estat a la Generalitat de, de Catalunya, que com no li dona els diners que li ha de fer, doncs de retruc, mos doncs jo notablement a la planificació del govern municipal. És a dir, que l'Estat central no dona diners a la Generalitat i per tant la Generalitat no dona diners als ajuntaments. Ja, I dit... per tant els ajuntaments se queden sense poder fer què? Pues I bueno, inversions. inversions. evidentment, perquè una vegada, eh, això és com sempre m'agrada fer el mateix símil, eh, quan a casa teua tens les despeses fixes i ja cobertes, evidentment pues podràs proposar de fer un viatge o de comprar-te un cotxe nou, però mentrestant hauràs de pagar la llum, hauràs de pagar l'aigua, hauràs de pagar... Eh, sí. L'IBI. Eh, i també. I tot després és... ne de parlarem de l'IBI. Sí, després ne parlarem. Eh, I l'últim capítol que queda al capítol, al capítol al pressupost de despeses és el capítol 9, que és els passius financiers, que aquí és les despeses d'amortització dels prèstecs dels préstecs concertat per l'Ajuntament. Diners que s'han de tornar que t'han deixat sí. els bancs a l'Ajuntament. Sí, i això representa un 10,94% del total del pressupost enfront del 12,87%. Sí, el eh, fem... 12,87% que era de l'any passat. Sí, de l'any passat. Llavors, si sumem tota esta despesa fixa, la que hem estat parlant, capítol 2, capítol de personal, capítol de despeses, despeses corrents, eh, despeses financeres i amortització, estem parlant que despeses fixes de l'Ajuntament tenim un 78,93%. Per tant, ja es veu que el marge de maniobra per a poder eh, fer una escletxa i fer coses és més limitat. Però tot i això, ja he repetit que la intenció o la voluntat de l'Ajuntament de Roquetes és continuar en aquest eh, en este esforç per fer eh, despesa social. És a dir, que ens quedaria aproximadament un 21% d'aquests 6.177.000 euros que se destinen en aquestes inversions, no? Sí, inversions i després també el capítol 4, que és la, els fons que es donen a les entitats del, del municipi. Com molt bé comentaves, Teres són uns pressupostos de caràcter social que es gasten en guany més diners que l'any passat en, en temes socials. Mm. Eh, més concretament, en quins temes socials se, se gastarien aquests diners? Pues bueno, hem augmentat eh, l'aportació que es feia als, a les entitats eh, culturals i a les entitats eh, esportives o bé via conveni o bé eh, convocatòria ordinària. Suposo que estan contentes, no?, les entitats. Realment, jo espero que sí, no?, però representa un esforç considerable per part de, de l'Ajuntament poder destinar aquests recursos en això perquè els eh, diners són els que són i, per tant, per a, si no tu gastes una cosa, tu has de gastar l'altra. Vull dir que has de fer una miqueta d'ajust en una sèrie de partides per poder-te gastar en les altres. Perquè el pressupost, eh, com ja hem parlat abans, va estar molt, molt marcat eh, per el govern de l'Estat eh, per gastar el sostre la despesa, que és un tant per cent que no et pots gastar. estar les línies fonamentals del pressupost que l'Estat eh, té control que ho hagues de fer i estàs molt encotillat, molt, molt vigilat de que no puguess gastar-te més del que ells consideren que has de gastar alguna altra cosa... Perquè és... això t'anava a preguntar, Tere, això és bo o dolent? Que un ajuntament no pugui gastar, podem dir, a màniga ampla? Home, lo, a màniga ampla diguéssim, no seria el concepte, no? però evidentment hem de tindre autonomia o d'entendre autonomia local per a sapiguer en quines necessitats tenen els nostres ciutadans i, per tant, puguem-nos-ho gastar, perquè, segons el govern de l'Estat, eh, els esports no és una despesa prioritària, com hem parlat. Eh, eh, no tenim mm, un finançament per a poder pagar el manteniment de les escoles, que això va, sí que va a càrrec del, de l'Ajuntament, o les despeses que pot tindre un pavelló o una pita o esportiva o com he dit abans, el tema de, de la biblioteca, que la cultura, la cultura no és necessària, però segons el govern de l'Estat doncs no ho és. I quan se fan bé els deures d'un any per l'altre, eh, si s'obren diners, tens més diners, no? I et pots gastar i fer més coses. Doncs pues no, no, perquè segons... Eh... Home, si fas bé les coses i s'obren diners, no No. No, no, no. Segons l'Estat, eh, si fas els deures bé, el primer i prioritari és amortització de deute una de les... És a dir, a veure si ens entenem. <laughs> si un ajuntament uh, fa bé, no es gasta més, s'ahorra uns diners, diu, bueno, en aquests diners l'any que ve podré donar més diners a les entitats o podré fer una obra que la gent me demana per al municipi, uh, si s'estalvia aquests diners i no se'ls gasten, no els pot utilitzar? No no. no, no, perquè eh, la prioritat de l'Estat eh, és, primer, pagament de deute. El PSOE i el PP es van ficar d'acord per a eh, modificar la tan lloada entenc que és lloada entre cometes, Constitució Espanyola, i es va canviar l'ordre de prelació de pagament. Això vol dir que a l'hora d'anar pagant, d'anar a pagar... Quan... Però si la Constitució Espanyola no es pot tocar. Doncs pues per això sí, van fer una reforma així ràpida, una miqueta així de pressa i corrents, i van modificar això. La ordre de prelació, això vol dir que a l'hora de pagar, quan tu tens diners, hi ha un ordre. Primer pues, aniran les nòmines, proveedors... Pues, se va canviar i primer davant dels proveedors i davant de les nòmines va passar el deute bancari. Per tant, quan un ajuntament fa bé els deures, que s'apreta el cinturó i intenta controlar al màxim la despesa, el primer que s'ha de fer és pagar el deute, cosa que, evidentment, no estàs eh, o sigui, d'acord. Sí o sí estan obligats a pagar els bancs. Sí, Sí, sí. Inclús hi ja ha establert dins a la, a la normativa de que hi ha una sèrie d'infraccions, per dir manera, que si no fas aquestes coses, pues, bueno, vindran els homes de negro a controlar el que fas. I a l'Ajuntament li han sobrat diners de l'any passat? Sí, perquè vam tindre un resultat positiu, el romanent de tesoreria, que és un dels indicadors que indica de la bona salut de l'Ajuntament de 1.099.000 euros al voltant, bueno el, el pico no, no el recordo, però ens va sortir un romanent de tesoreria de 1.099.000 És a dir que 1.000.000 d'euros eh, se va estalviar a l'Ajuntament no es va gastar, es, els va estalviar uh -huh. i estos han d'anar als bancs Sí, abans això en una sèrie de condicionants ho podies eh, reincorporar al pressupost i per tant augmentaves el pressupost però ara no L'estat diu que no i que has de reduir deute som, suposa que la part positiva és que vas pagant el deute que tens i no tens de que pagar tants interessos, no? O... Ja, però bueno, jo crec que tot això també ve molt condicionat eh, per la normativa europea que està imposant el, el govern de l'Estat i com l'Estat no fa bé els deures, no? ara no fa molt, han vist la notícia esta de que han decidit rescatar les, les autopistes de, de Madrid i clar, com fan aquestes coses, doncs, per tant, nosaltres altres que fem bé els números, eh, cobrim en certa manera els dèficits que estan fent ells. És allò de que fan complir els més el que ells no. Exacte, exacte, el que ells no fan. I això com a regidora responsable de l'àrea d'Hisenda de l'Ajuntament de Roquetes, com, com et fa sentir? Pues a veure, eh, jo crec que toca eh, d'una vegada decidir per natros i per tant, si natros fem bé les coses, per tant, ho hauríem de poder repercutir en el poble, perquè en definitiva són ells els que eh, ens veuen cada dia, o natros veiem en ells les necessitats, i per tant, crec que hauríem de poder decidir de poder fer natros les inversions o la despesa que considerem necessària. I què és millor, que te sobren diners i que t'obliguen a pagar els bancs o gastar-te tots aquests diners en el municipi? Home, jo eh, pressupost, pressupostadament crec que el que hauríem de fer és gastar nos els diners en el, en, lo, en el municipi. Vull dir, els bancs... Nosaltres ja amortissem, ja tenim un capítol nou que amortissem el deute que tenim contra Vull dir, no diem de no pagar el deute capítol 9, està dotat i cada, cada vegada que hi ha un venciment d'un préstec tu el pagues, però el que no, no considero correcte eh, o de llei, però d'alguna manera, és que hagués de, d'amortitzar anticipadament un deute que tu no et negues a pagar-lo, que el tens cada, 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 cada any els pressupostos. Suposa que la gent que ens està escoltant deu pensar, pues bé, este milió d'euros que ha sobrat, pues, que no se l'estalven i que se'l gasten. Realment aquest milió d'euros s'hagués pogut gastar o per què han sobrat aquests diners? Bé, bueno, doncs pues, portat s'ha fet bé pues, perquè la recaptació va pujant, la despesa cada vegada ho controlem més, vull dir, ajustes molt els lo, lo, pressupostos, la despesa... Eh, eh, això ho fa... Són obres que no s'han fet? També, ja són obres que deixes de fer eh? i, i sobretot lo que lo que et comentava de que a l'hora de fer una despesa com a casa teua és que és lo mateix, vull dir, a hora, jo vull comprar-me cadires, un exemple, pues tu demanes un pressupost o ne demanes tres i evidentment dones lo pressupost en aquell, en aquella empresa que te pot donar el servei en més bona qualitat en el preu. I és en això, en estalvi energètic, en un munt de coses, dir, que poquet a poquet, dir pues, vas vas controlant el pressupost. Una tasca d'estalvi, de, de que se'n beneficin els bancs. Sí. Pel sí. que fa al capítol de, de despeses, és a dir com se gastarà l'Ajuntament de Roquetes aquests 6.177.000 euros, hi hauria alguna partida més, alguna cosa més en què es destinaran aquests no. diners? Ja hem fet el cupo de despeses. Sí, ja hem arribat a la suma total del pressupost. Ara anem a l'altra banda del pressupost, mm -hmm. és a dir, el TVA hi Si hem parlat de les despeses, anem mm. a parlar dels ingressos, que és l'Ajuntament d'on recollix aquests diners i mm. els ciutadans que toca pagar, no? Sí, sí, sí evidentment. Vull dir que una, eh, tens una despesa que l'hem de finançar en, en uns ingressos i llavors això està detallat al pressupost d'ingressos de l'Ajuntament. Voldria recordar que una de les fonts d'ingressos de, de l'Ajuntament, evidentment, són els impostos i taxes i en guany no s'han augmentat les, les taxes, les ordenances municipals, que són les que regulen els impostos, taxes i preus públics per quart any eh, consecutiu, s'ha decidit no fer un augment d'augmentar la pressió fiscal damunt de la ciutadania. Quan parlem d'impostos i taxes en aquesta sessió plenària extraordinària, eh, els grups de, algun grup de l'oposició doncs, va criticar que realment no és veritat que no es pugen els impostos i taxes, fent referència a l'impost de, de l'IBI, de béns mm. immobles que resulta que el rebut del 2016 serà Mm, més hem dit, el 2017 sirà més car, la gent haurà de pagar més diners. Per tant, si pagues més és que t'ho pugen? O, o per què haurà de pagar la gent més per l'IBI? S'ha de tindre clar que la part del rebut del, de l'IBI que li correspon a l'Ajuntament, que són els coeficients que s'apliquen sobre el valor cadastral, l'IBI se calcula sobre el valor cadastral de, de, una, de la vivenda. Els coeficients, coeficients de participació que fa la... la l'Ajuntament, no s'augmenta. Per tant, el que ha de decidir l'Ajuntament no s'augmenta. El que passa és es que els valors cadastrals eh, són de l'any 1990, i llavors eh, des del govern de l'Estat van dir que s'haurien d'actualitzar i per tant ens vam acollir a la revalorització en d'un 10% durant 5 anys, cada any un 10%, per a, al final tindre la valoració cadastral d'una manera uniformada. Vam creure més oportú de fer-ho d'una manera gradual que no tot de cop que hi hagi un augment del 50%. Però no és l'Ajuntament el que augmenta el rebut de l'IBI vull que digui clar és la, el govern de l'Estat que augmenta aquesta valoració cadastral. Però al final el ciutadà pagarà un 10% més. Mm. sí. No voluntat de l'Ajuntament, no és l'Ajuntament que el puja, però el rebut final la sí. gent haurà de pagar més. Sí, no? però ja repetir això, dir, és degut a que eh, per part del govern de l'Estat pugen este tant per cent. La part del coeficient que correspon a l'Ajuntament no s'ha augmentat. En definitiva, eh, què li suposaria a, a una família mitja pagar l'ÍBIL el 2017? Quin increment estaríem parlant? En quants del, euros? De l bueno, és que clar, tot això també tot depèn de, com ja he comentat abans, vull dir, depèn de la, del, del valor cadastral, però és un 1,08%. És a dir, si un pagava 100, pagarà 101,10? Sí. Això és molt poc bueno, suposo que són, són rebuts que sempre costen una miqueta de... de... Perquè l'IBI a l'Ajuntament de Roquetes eh, es paga tot de cop, se pot fraccionar, com, com pot pagar la gent Una de les mesures que vam adoptar per a poder pal·liar en certa manera l'impacte de, del rebut de l'IBI va ser que vam acordar el pagament en dos, en dos terminis. Llavors això creiem que també d'una manera pues, fa, ho fa més possible. És important el que es recapta de, de l'IBI per a sí, l'Ajuntament? Sí, Eh, estem parlant de que tot el capítol que engloba els impostos directes, que són els impostos que no tenen res a canvi, cap contraprestació, com pot ser l'IBI rústica, l'IBI urbana, eh, les plusvalues, imports de vehicles i l'import d'activitats econòmiques, que voldria també dir que aquests rebuts són d'obligat establiment, la majoria i per tant vull dir que no tens opció de no, de no ficar-lo al, al pressupost. I l'IBI, el que em preguntaves, el que representa a l'Ajuntament de Roquetes, les previsions de, de cobrament, perquè clar, també hem d'entendre que una cosa és el que tu preveus eh, que t'ingressaran, però després també hi ha una sèrie d'alteracions, que a vegades hi ha canvis de, de propietats o de gent que no, que no pot pagar l'Íbida Urbana, estem parlant del voltant d'un milió nou mil euros del total del, del pressupost. Per tant, és com a tots els ajuntaments, m'atreviria a dir, l'impost més... La, la part més important de, de recaptació del pressupost. Però està clar que en això no n'hi ha prou. No, no perquè hem d'arribar a la suma total de les despeses. Encara ens falten quatre i alguna no? cosa. Sí. No, bueno, tres... 4, 5, 6, 4, sí, i El eh, capítol 1, que és el que parlava de, abans, representa 2.958.498 en 74 i representa un 47,89% del total del pressupost. Estem... És es el capítol més important de tot, lo, de el pressupost. Després seguim el capítol 2, que és el que fa referència als impostos indirectes, i aquí dins només incloem eh, l'impost de construccions, que està dotat en 85.000 euros i, i té un increment eh, respecte al pressupost de l'any anterior d'un Suposa que en anys de bonança eh, aquest impost de construcció devia ser molt més quantiós, Mol, no? Molt més quantiós, sí. Ara exactament no tinc les dates, però ja tots sabem que el tema de la construcció ha anat davallant. Però no obstant, hi ha una lleugera, o sigui, hi ha una lleugera constatació de millora i, per tant, ho hem inclòs al pressupost i està petita millora. També voldria dir que eh, a l'hora de fer un pressupost no el fas d'una manera a la babalà, per d'una manera així com molt planera. Eh, se fa en funció de les previsions de la recaptació que hi ha hagut a l'any anterior i també en lo pressupostat a les línies fonamentals del pressupost, que és un avanç del pressupost que fas que també has d'enviar al govern de l'Estat. És a dir, quan prepares el pressupost de l'Ajuntament, mires realment el que pots ingressar i sobre això sí, què és el que pots gastar, no? Sí, evidentment, evidentment. en aquesta partida i en totes. Mm -hmm. Després passem al capítol 3, que són les taxes, preus públics i altres ingressos. I aquí, eh, per, el que ve detallat, per entendre-ho d'una manera senzilla, seria una sèrie de partides que surten per la prestació d'un servei per part de l'Ajuntament i que beneficia d'una manera particular a una persona. Podien parlar, doncs, per exemple, del servei de recollida d'escombraries, eh, també aquí està la taxa de llicències urbanístiques, que com tothom sap, quan paga una llicència d'obres pagues una part d'impost i una part de taxa. També aquí estaríem, per exemple, la taxa d'entrada de vehicles, los guals, el servei de clavegueram, la taxa per expedició de, de documents i així un, està tot un detall de totes les taxes que pugui tindre l'Ajuntament. La, de tota manera, per a una família pot ser els impostos que paga més quantiosos són, com comentàvem abans, l'IBI i les escombreries, no? Sí, sí, sí. sí. Les què paga la gent que viu a Roquetes? Doncs pues bueno, que ja està fixat en... Va detallar també en funció de, de la zona o del, del valor cadastral que pugui tindre i bé, bueno, és, és este l'import. Hi ha molta pressió fiscal, se paga molt per viure a Roquetes fent referència a altres poblacions de no, característiques iguals? No, no perquè veure, cada, cada ajuntament té el seu propi la seva pròpia endosincràcia no? i no necessàriament eh, pagues més rebut d'escombreries de, de, de que, un altre, que un altre municipi. De fet, per això estem acollits al, al tema de, de la gestió comunitària de les basures, igual que la resta de, de municipis del voltant, perquè això també te permet fer una economia de, de costos i sempre et surt molt més barat gestionar el servei de recollida de la brossa. Si la recollida de la brossa es fa en condicions, resulta més econòmic a l'Ajuntament. De tota manera, l'Ajuntament ha tingut que fer una inversió en càmeres de vigilància, per a... depèn quines zones on estan ubicats els, els contenidors. No? Sí, sí, malauradament, Mm, hem tingut que fer una sèrie de... vam detectar una sèrie d'abocaments incontrolats a una sèrie de, de contenedors i com la gent és incívica, perquè a la vista està, mai millor dit, eh, doncs han tingut que fer una, unes actuacions per vindre una sèrie de partides al pressupost que les podrien gastar en unes altres coses per a que la gent no tire la brossa fora del, dels contenidors, que em sembla que és una cosa prou evident. A part de que, si són voluminosos, eh, ja se sap que una vegada trucant a l'Ajuntament t'indiquen el dia que passa a recollir el camió, passa a buscar aquestes Este, bueno, la, les deixalles estes que pugues fer. És a dir, que si alguna família, alguna persona té un voluminós que ell no se'n pot fer càrrec de desfer-se, de portar-lo a la deixalleria, tan sols trucant a l'Ajuntament, és un servei gratuït i l'Ajuntament desplaça uns operaris que van a casa d'aquella persona i li recollixen. Sí, no sí, té per què tirar-se fora al costat d'un contenidor ni a un barranc. No, ni... no. Que truqui a l'Ajuntament, quan tinc una persona tingui un voluminós o vulgui anar a la deixalleria o tingui que tirar una cosa a la deixalleria no pugui, que truqui a l'Ajuntament la, i li indicaran com ho ha de fer. No fa falta deixar-ho d'una manera abandonada al costat d'un contenidor. I això, repetim, eh, suposa un cost a, a l'Ajuntament. Aquest any 2016 van tindre que ficar un pressupost de 10.000 euros i en guany han hagut que tornar a fer el mateix. Més llocs on l'Ajuntament recull, recapta uh, aquests diners. Estem parlant d'impostos que estan pagant els ciutadans, la gent que viu al municipi de Roquetes en això tampoc arribem als 6 milions. No, anem poquet a poquet. Com les formiguetes anem arribant al, al final. El eh, que voldria, per exemple, ara hem estat parlant de, dels impostos directes, els indirectes i les taxes, que són, en certa manera, els ingressos propis, els que eh, recapta, eh, en certa manera, l'Ajuntament, bueno, en certa manera, vull dir, definitivament l'Ajuntament, i estem parlant del 65,98%. Per tant, ens eh, trobàvem en una despesa fixa de l'Ajuntament que era un 78,93% i en uns ingressos propis d'un 65,98%. Per tant, aquí ja tenim un dèficit que em sembla que en, en números absoluts podríem estar parlant al voltant de 800.000 euros. És a dir, que els impostos que paguen els ciutadans i ciutadanes de Roquetes no és suficient per a en aquesta despesa de funcionament de, de l'Ajuntament. No? Sí llavors anem sumant que llavors ja venen eh les transferències corrents, que són els diners que mos podrien mos, mos destinen les entitats superiors al finançament de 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 l'ajuntament, com pot ser la participació dels tributs de l'Estat o lo procedent de de la Diputació de Tarragona o bé de la Generalitat de de Catalunya, però i clar... d'aquestes tres, l'Estat, Generalitat i Diputació, quina és la més bon pagadora? Uh, ja he comentat abans, o hi ja han comentat abans, l'ofec lo, lo econòmic en què es troba la, la Generalitat i llavors que de retruc ens perjudica a nosaltres, perquè a l'hora de voler fer una inversió o fer una despesa, l'Ajuntament ho, ha de, ho ha de fer de fons propis, perquè l'Estat no paga a la, a la Generalitat. I la Diputació què tal? La Diputació també té, és més bona pagadora, per dir-ho d'alguna manera, però bueno, també també tenim uns certs, uns certs retards. I amb aquests diners que uh, arriben o haurien d'arribar de l'estat, Generalitat i Diputació, en tindríem prou per aquests 6 milions? Bé, bueno, eh, este capítol estem parlant de del 33,08% 33, del total del pressupost. Però aquí també m'agradaria fer esment que tot i que la partida de participació dels tributs de l'Estat és la més elevada, Eh, eh, si l'Estat s'equivoca en la seva previsió, com ha passat al 2008, al 2009 i al 2013, eh, perquè això ho calculen a, a principi d'any o a final d'any per a de cara a l'any següent, si s'equivoquen a la previsió, te ho descompten i per tant... A veure, Tere, això de que s'equivoquen a la previsió. <laughs> pues Què vol sí. dir que l'Estat s'equivoca? Pues l'Estat s'equivoca a l'hora de fer la seva previsió, que... És a dir, els diners que l'Estat dona als ajuntaments. Sí. L'Estat et Ell... diu, ajuntament de Roquetes, te donaré pues, per exemple, 100. Doncs pues, s'equivoca, i són 90, l'ajuntament de, de, de... No l'ajuntament de Roquetes, quan l'ajuntament ha de fer una, una devolució. Que ells, clar, són una miqueta més vius. No és que eh, les ovaies de Torrat ho descompten de l'aportació mensual que fan... I... Aquí ja m'he perdut, eh? tenen tants de números. <laughs> no, pues que la, la, los, la participació dels tributs de l'Estat té bé mensualment. I llavors, és clar, si són eh, una quantitat, se divideix entre les dues mensualitats i cada mes te ho, te ho ingressen. Cada... Però si a mitjan any ells se'n donen compte de que s'han equivocat, de que les previsions no són les que haurien d'haver sigut i que tu has fet el pressupost en funció d'aquest import, te ho desconten de la bestreta mensual que t'estan donant. És a dir, te diuen que te'n donaran 100, tu al pressupost fiques 100 i després te'n donen 90 mm -hmm. i te descompten te ho desconten directament. Estos 10 després falten al pressupost, no? Claro, i llavors això és quan és el que provoca... Ara ja no, perquè comencem a tindre una liquiditat eh, molt més bona, però llavors el que provocava era que haguessin tu que fer front a aquesta, des... a esta despesa sense tindre efectiu i hauries d'haver fet un... operacions de tesoreria com se feien abans, que ara ja no és el no és lo cas i ja mos quedaria poc per recaptar, no? Sí, passem després als, als ingressos patrimonials, que són els ingressos que es preveuen en funció del rendiment de financer de comptes bancaris o cànons per concessions administratives. Eh, I això representa el 0,57% del total del pressupost. I aquí, en este capítol, per exemple, trobaríem els 11.000 euros que rebem pel cànon de la piscina enfront dels 370.000 euros que tenim al pressupost de despeses. Per tant, aquí hi ja també... És a dir, que l'empresa que està gestionant la piscina coberta paga l'Ajuntament a l'any 11.000 11 euros. Sí. Uh -huh. I l'Ajuntament li paga a la piscina? La despesa mos costa 370.000 euros mensuals. Així està d'aquí 22 anys. Són 350, quasi 60.000 euros a l'any. Sí, 1.000 mm -hmm. euros cada dia. Això és el que ha de pagar l'Ajuntament. Això és una despesa ja fixa? Una despesa fixa, sí. Això no són molts diners? Doncs pues sí, evidentment. És una de les partides més altes del pressupost, que quasi bé suma el mateix que el, el servei de recollida d'escombraries, per fer-me un, un compte. Són els números que des de l'Ajuntament s'han fet per al 2017. La Tere Moreso és la regidora responsable de l'àrea d'Hisenda, l'ha encarregada de fer aquests pressupostos, de fer tots aquests números. Des de que vostè és responsable de l'àrea d'Hisenda, de l'Ajuntament de Roquetes, Uh, preparar els pressupostos per al 2017 ha sigut mm, dels anys més fàcils, menys fàcils, han, sigut, han tingut anys més crítics i difícils, complicats a l'hora de fer uns pressupostos, o aquest any ja va una mica més tranquil·la? Bé, bueno, aviam, jo enguany crec que és, se comença a veure este repunt una miqueta més a l'alça, sense grans estridències, però bueno, permet la bona gestió, la bona feina feta per tots els regidors, cada un en la seva àrea que porten, són responsables de la seva despesa i tot això, la bona gestió de tot això fa que, pues, que a poquet, poguéssim tindre un este punt d'augment de, de pressupost. Perquè a l'hora de gastar els diners de l'Ajuntament, com molt bé acabes d'explicar, Tere, hi ha diferents regidories a l'Ajuntament de, de Roquetes, cada regidoria també té el seu pressupost propi, en invertir i gastar aquests diners. Suposa que els regidors també en demanen com a responsable de l'àrea d'Hisenda més diners per a les seves regidories, no? Sí, Aquí sí. hi ha negociacions, també. evidentment, evidentment. Eh, quan se confecciona un pressupost eh, hi ha un criteri mínim tècnic perquè és eh, a partir de les línies fonamentals del pressupost, que és el que he comentat, que ho marca la normativa estatal, que l'has de tindre abans de finals d'any, per, al proper, per enviar el a, final d'any i a partir d'aquí tens una sèrie de despeses fixes que se fan en funció de la despesa que has tingut l'any anterior, vull dir que no es fa, com he dit, d'una manera arbitrària, sinó que seguint una sèrie de, de, de paràmetres, una vegada tens una despesa, has tingut una despesa, la controles igual que els ingressos i a partir d'aquí és com se fa el pressupost. En este marge que pogués tindre, que han parlat de que eh, la despesa corrent l'obligat compliment és un 78,93%, pues doncs ho pots anar destinant a, a, cada, a cada àrea que vulguis. I aquí ve el debat de, de l'equip de govern, que se senta i discutim i, i intercanviem eh, projectes a veure quin és el que pot ser més prioritari o més ventajós per al municipi. I aquestes negociacions <laughs> són dures? No, no, ens entenem bé. En definitiva, la gent que ens està escoltant durant aquesta estona doncs, suposa que tindrà una mica més clarificat de quina manera es gasten els diners de, dels ciutadans i ciutadanes de, de Roquetes per al municipi, per al funcionament de l'Ajuntament, de, del dia a dia, i esperant que vinguin temps millors no? per a tindre més inversions. Això sempre, sempre esperar que el millor està per vindre. En definitiva, eh, hem fet un repàs, com diem, a la part financera, a la part econòmica de l'Ajuntament de Roquetes, parlant dels pressupostos, l'eina fonamental per al funcionament d'un Ajuntament. De tota manera, com a responsable de l'àrea d'Hisenda, eh, Tere, satisfeta de tota aquesta gestió, suposa que eh, també se compara en altres, abans ho municipis, ajuntaments, al territori. Mm, quina situació estan la resta d'ajuntaments? També estan notant aquest lleuger, podem dir, benestar reactivament o hi ha zones que són més complicades? Tens contacte amb altres regidories d'Hisenda de, del territori? Sí, sí, que evidentment eh, tenim contactes més que res per a saber com enfrontar segons a vegades problemes comuns, com pot ser la, este, fiscalització tan extrema per part del govern de l'Estat en el que fem els ajuntaments, que eh, pràcticament eh, t'ofeguen en treball diari sense que tu pogués destinar a fer altres coses com, eh, com poder a la millor invertir millor. I, i veiem, jo crec que bàsicament estem tots iguals. Cada ajuntament, evidentment, eh, té la seva indiosincràcia, té los seus... Hi ha ajuntaments que tenen una altra sèrie d'ingressos i, per tant, que la millor poden completar uns ingressos que per la situació, per la, la caracterització de, del nostre municipi no tenen, però tots ens trobem en les mateixes dificultats. Si sí, un ciutadà et preguntés, Tere, com està l'Ajuntament de, de Roquetes? Què se li diria? Pues bueno, jo el que li diria és es que pot estar tranquil, que el pressupost està en bones mans i que intentem fer una bona feina i d'intentar fer més en menys, ajustant moltíssim el pressupost. Tere, ens apropem a final d'any i hem fet un repàs de com se presenta el 2017, parlant de, de números econòmicament. Ens trobem molt a prop de, de Nadal. Tere, moltes gràcies per haver vingut. Bones festes nadalenques. Moltes gràcies i bones festes a tothom. I que aquest pressupost que ens has explicat, doncs, finalment sigui així, que no tinguis d'alta a baix a assentar aquests números i que vagi molt bé el pressupost. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu, bon dia. Bon dia.